Ara mateix, a part de ja el que significa l'obra en si, és un repte, no? per com estan els temps amb el Covid, amb l'aforament, amb tot. No? Però és una obra molt important per un músic, l'última obra de Mozart. De fet, es diu que fins i tot ell tenia un cert pressentiment de que s'estava escrivint el seu propi Rèquiem. Hi ha aquesta incògnita, no?, de que va ser una obra inacabada per ell. No? Llavors, doncs és una obra com plena d'enigmes, en part. Perquè ell, en realitat, mai va saber qui li havia encarregat aquest Rèquiem. Va ser un misteriós emissari d'una persona que no volia ser donada a conèixer. Afortunadament, ara sí sabem qui va encarregar el Rèquiem de Mozart i, si us sembla, doncs el revelarem en els concerts qui va ser aquest misteriós emissari i aquest misteriós encàrrec. Quan Mozart va morir, va deixar com és conegut el Rèquiem inacabat i la vídua, doncs segurament per una última voluntat de Mozart, va encarregar-lo a un altre jove compositor de Viena que ell tenia molta estima, Josef Eibler, i quan va arribar en Lacrimosa no es va veure amb cor de seguir en la qualitat d'aquella música. I va ser llavors quan l'encàrrec va recaure en Süssmayr. Jo crec que d'alguna manera respectem l'última voluntat de Mozart fent la primera versió, la que va encarregar a Eibler, i que, a més a més, jo crec que reflecteix una mica aquesta vida tortuosa d'aquesta obra que comença Mozart, que completa Eibler en la seva part central i que finalment acabarà Süssmayr. I la combinem, en aquest cas, amb una obra d'un jove compositor català, en Josep Oller, compositor de Tortosa, que ha escrit una cançó sobre un text d'Enric Casasses que creiem que descriu molt bé aquest moment, el goig de poder tornar a cantar i aquest moment en què estem vivint. I ho enllacem amb el famós Ave Verum, una obra també dels últims mesos de la vida de Mozart, l'enllaçarem amb el famós Rèquiem de Mozart.